xic a l'econòmic. I parlem ara de renovar vestuari sense gastar-se un euro. Aprofitar la roba al màxim és la idea d'un grup de joves que organitzen intercanvis al barri valencià de Russafa. Ja van per la 5a edició. Tenia un muntó de roba a casa que estava quasi nova i que no em ficava i em donava llàstima tirar-la. I com també ara en temps de crisi no vols gastar-te massa diners, precisament en roba que ja tens massa, pues vaig pensar que a molta gent li passaria igual que a mi. Mariola va tindre la idea i la va posar en marxa. Cada peça de roba que aportes es valora amb punts, una moneda interna amb la qual es fa l'intercanvi. Yo me enteré a través de Facebook y la verdad es que me pareció súper buena idea desde el principio. Vine entre semana a traer la ropa y nada, mira, me gustaría haber llegado antes y pasé porque seguro que había prendas preciosas y estoy disfrutando un montón, la verdad que estaba muy bien montado, el ambiente es súper agradable. Els punts que no gastes s'acumulen per a pròximes edicions. En cada esdeveniment s'afegeix algun extra, cava, picadeta, i així serveix també de promoció per a alguns joves. Que cada persona que viene pueda probar un poco de lo que yo hago y llevarse un recuerdo dulce de lo que es este intercambio de ropa. Es una forma de darnos a conocer, fácil y sencilla, porque la inversión es mínima, el producto es muy económico. Les pròximes cites a Facebook, en De Armario a Armario.